Per tu, per exemple, Mallol, creus que introdueix molt bé la sèrie o creus que sense la veu en off no existiria la sèrie, no seria el mateix? Com creus que serà? Jo no em concepto si aquests dos estan així, no? Sobretot aquest. Com creus que funciona aquesta veu en off dins de cada episodi? Creus que és essencial? Bé, atac de riure. És ell, ara és ell, t'ho juro. Atac de riure. Saps que no soc. Digues. Com creus que influeix dins la veu en off dins de cada episodi? Què passa? Per què? M'estan encomanant a mi, tio. Per què estàs rient, tio? No riguis, va. Va. Quin és això? Sí o no? Fills de puta m'estan encomanant a mi. Va. Digues. A veure, jo penso que... Un moment, faig la pregunta perquè Vale, va. després tot això. Vale, va. Mallol, com creus que funciona la veu en off dins de cada episodi?